Una carretera a Extremadura. Toni, no tens por que t'atropelli un cotxe, eh? Portem 10 minuts aquí i no hi ha símptomes de trànsit, eh? Però aquesta carretera sembla una carretera molt important. No. A 200 metres hi ha una autovia paral·lela que fa exactament el mateix recorregut. Amb la qual cosa no pateixo gaire. Ostres, és impressionant, no? Mira, la van fer per collons. És que estem esperant a veure si passa un cotxe i no... Hem pensat de parar aquí a fer el pícnic, però és molt dur. I no hi ha manera. De totes maneres s'ha de dir que tenim una magnífica devesa aquí al costat. Bueno. Toni, doncs no sé, em sap greu. Vull dir, hauràs de buscar una altra via. Si vols tenir una experiència important. Això no té cap interès. No. No té cap... No. És interessant, això. Sí, efectivament, paral·lela, estem al costat de Trujillo. I paral·lela hi ha una autovia. Però bé, la veritat és que... Molt de trànsit, no. Calla, ve un cotxe. Un primer cotxe. Sí. No us volem enganyar, eh? És una carretera que hi circulen els cotxes. Sí, no, és una carretera tallada. Molt bé, doncs, amb aquest testimoni des d'Extremadura, Trujillo, us desitgem a tots uns bons peatges. Adiós, bona tarda.